Bueno, a mi sembla que em sentireu bé. Sí. Va. Primer de tot, gràcies. Que un dissabte a la tarda, amb el fred que raça, amb un pont com el que hem tingut, alguns fins i tot tornant de Brussel·les, tingueu moral per venir aquí, és molt de greu. Segona, demanar disculpes, perquè el tren, com que és molt a prop de Tarragona i molt a prop del Cuber, t'han de venir a buscar. Si no, no tens com arribar. Tot això, la República també intentarà solucionar. Bé, bé, s'ha d'anar de l'Ufacís, de l'Ufacís, no? I, bueno, i gràcies als companys de, companyes de Tarragona per fer-me venir aquí, no? Han sigut uns anys complicats, però molt escalós, molt escalós, i en aquests moments, moments molt perillosos. Explicarem per què, si passant. Vosaltres sabeu perfectament bé que la CUP va manar unes eleccions el 27 de setembre del 2015, dient que el nostre objectiu era, conjuntament amb tota aquesta gran part del poble català, que sabem que està per la independència, la independència. I quan parlàvem de construir la independència, d'obtenir la independència, no ho dèiem perquè la independència en si sigui un gran què, sinó que ho dèiem perquè la independència és el pas imprescindible per poder construir sobirania. Quina sobirania vam dir que volíem construir? Vam dir que volíem construir la sobirania financera, per no dependre dels bancs, del capital voltant, de les grans banques multinacionals, com hem vist, se'n van a la primera de canvi i trenquen el joc a la que poden. Vam dir que volíem construir sobiranies culturals amb el sentit de recuperar i desenvolupar i posar en marxa tots els nostres drets culturals, lingüístics. Vam dir que volíem construir sobiranies alimentàries també, perquè és aquest servei d'un país amb independència i amb sobirania cultural, i després resulta que només produïm el 30% dels aliments que consumim a Catalunya. Per tant, tenim la sort de tenir un país gran, un país que el tenim mig abandonat, un país que el tenim ple de terres vermes, que podrien estar treballant i que podrien estar perfectament produint aliments per tothom. Vam dir que volíem construir també sobiranies econòmiques i sobiranies de política social, entenent que ha de canviar les regles de joc del joc de fer política. I què vull dir amb això? Amb això vull dir que la independència que ens havia de portar a poder crear sobirania política i per tant la república eren sobir... No. Ah. Estàvem a la sobirania... política, amb el sentit que la república que volem construir i que construirem indiscutiblement és una república que no pot ser, no es pot basar en una constitució com la Constitució espanyola. Per fer una república catalana amb una constitució catalana que sigui una còpia de la Constitució espanyola, deixem-ho córrer, quedem-nos a casa i volíem construir un altre tipus de sobirania política i volíem construir i volem construir un altre tipus de pacte, que és el que és una constitució, de pacte d'acords de convivència. Volíem construir uns acords de convivència, volem construir uns acords de convivència que precisament no siguin pràctics, no siguin centralistes, no siguin liberals, admetin reformes agràries, per exemple, permetin que les iniciatives populars tinguin que ser aprovades i tinguin que ser discutides en seus institucionals. No pot passar el que està passant ara, que tenim una ILP d'educació que ha sigut discutida per als diferents actors i sectors de l'educació, però en canvi no té valor per al Parlament, no? Pot ser absolutament decantada. I què vull dir amb això? Vull dir que no ens serveix res parlar de sobirania si no parlem de que aquesta nova sobirania política que tenim, en lloc de ser triangle, manen pocs i obeeixen molt, ha de ser un truc de viatge. Manen més i obeeixen un poc més, o col·laborem un poc més. I per tant, es tracta del que diem de fer una república social, d'apropar el més possible
possible les decisions a la ciutadania, que és la que té que patir, compartir, aprovar, acceptar o aplaudir aquelles decisions que es prenen. Per això vull fer independència. Jo volia per construir moltes altres sobiranies que dir-les tot seria molt llarg, però també volíem construir, òbviament, no la sobirania de les dones, de reines tampoc en volem, sinó la sobirania de la igualtat, la sobirania dels drets d'igualtat, la sobirania de l'equitat entre les dones, la sobirania de la igualtat entre tots els éssers humans. Ho vam intentar, vam tenir un petit topada amb un senyor que es diu Artur Mas, veu que allò del pas al costat, el pas enrere, que si no, que si sí, que si... Al final, es va donar el pas al costat. I a partir de que es va tenir bé donar aquest pas al costat, va ser quan vam desbloquejar la legislatura i vam poder començar a endegar aquest camí de cap a la independència. No? Fixeu-vos que el 5 de novembre del 2015, el 5 de novembre del 2015, ja vam poder aprovar la primera declaració, la declaració del 9N. La declaració del 9N era una declaració que parlava de unilateralitat, era una declaració que parlava de desconèixer l'autoritat del Tribunal Constitucional i del Tribunal Superior de Justícia, era una declaració del 9N que deia que els resultats del 27 de setembre ens donava la legitimitat per tirar endavant un procés d'independència, i en última instància era una declaració que també parlava de tirar endavant un pla de xoc importantíssim, un pla de xoc centrat substancialment en els temes de salut, d'educació, de feina, de drets, de les minories desfavorides, etc. Va ploure molt des d'aquell 9 de novembre, perquè van arribar a decidir els pressupostos, si us en recordeu. En novembre vam començar a discutir els primers pressupostos. I els primers pressupostos, per nosaltres, per la CUP i de Constituents, eren uns pressupostos absolutament inaprovables. I no eren inaprovables perquè no en tenia la gana, no eren inaprovables. Ja, si hi ha gent descontenta, que no ho recordessin amb aquest. Aquest era el que no tenia llei de terra, no era els pressupostos, no? Bé, sinó que no els vam aprovar perquè eren uns pressupostos que no recollien en absolut cap de les reivindicacions que des de les diferents marees, Ciutadans, la Groga, la Vermella, la Verda, la Lila, totes les marees que hem tingut i tots els moviments que hem tingut en defensa dels drets socials i laborals estaven presents en aquell pressupost. I a més, la quantitat de temps amb el que es podien discutir, estem parlant de novembre, s'havien d'aprovar els pressupostos de desembre-gener, era un termini tremendos per pensar en fer algun canvi real. Bueno, per això pues, no es van aprovar els pressupostos. Aquí sabeu que sobre una crisi institucional tenim ja investit el president Puigdemont, cosa que qualsevol català i catalana de bé haurà d'agrair eternament a la CUP Crida Constituent. Altres coses no, però el pas al costat del senyor Mas i la investidura del senyor Puigdemont penso que és una cosa que tothom ens agrairà eternament. Sense aquest pas al costat i l'investidura del senyor Puigdemont no seríem on som ara, i ell no seria vosaltres. Potser estaria aquí. Vam tenir ja tot el que van ser el debat d'investidura i la següent discussió de pressupostos. Sabeu que la segona discussió de pressupostos va ser una discussió molt dura, molt forta. La CUP ens hi vam plantar molt seriosament. Per què? Perquè tampoc creien que estaven recollides totes les reivindicacions. Ara bé, això vull que quedi clar, sobretot en aquests temps en els que els senyors del PSC i les senyores del PSC, de Ciutadans, fins i tot de Catalunya Sí que es Pot, etc., ens donen lliçons o volen donar lliçons a la CUP del que va ser la discussió de pressupostos. Vull dir, i això són documents que trobareu penjats a internet, que els podeu demanar als companys de la CUP Crida Constituent d'aquí, del camp, va fer una feina impressionant. Vam agafar perquè hi havia temps, perquè teníem capacitat i perquè ens van donar d'equips especialitzats en subformatia. Vam agafar els pressupostos que presentava el govern de la Generalitat, que presentava el i vam començar a analitzar punt per punt, títol per títol, totes aquelles despeses que no eren principals, totes aquelles despeses que es podien estalviar, totes aquelles despeses que es podien reduir, totes aquelles despeses que serien de
ajuntament privat, i vam fer una proposta de 100 i escaig propostes per reformar aquests pressupostos. Els únics que van fer el mateix, només que amb menys propostes, eren una cinquantena, van ser Ciutadans. El resta de forces polítiques unionistes o no unionistes es van limitar a fer una llista de 300-400 propostes tipus construir un casal d'avi al Cuber, no sé si en teniu una, un convenci, però no ho sé. Construir un CAP a Vilaplana. Sí. Coses concretes, comptes una llista com una carta als Reis, però sense dir d'on havien de venir els diners, d'on s'havien de treure els diners i amb quins diners es feia allò. Lamentablement, òbviament, per fer aquesta reformulació de despeses, havíem de comptar amb els diners que tenien, reorientar els fons que tenien. Però també hi vam fer aquest esforç de dir, sabem que amb els fons que tenim no hi ha suficient, hem de veure d'on treure més diners. I des d'aquest punt de vista ens vam posar a treballar molt arduament en veure quins eren aquests impostos que es podien posar en marxa, quins eren aquells impostos que podien dinamitzar per tal de crear fons d'emergència i per tal de poder augmentar les dotacions d'aspectes tan substancials com salut, com educació, com tercera edat, com infància, etc. Bé, valia dir que de totes les propostes que nosaltres vam fer, algunes van ser acceptades i la majoria, les més punyents, no ho van fer. Òbviament, totes aquelles que tenien que veure amb fiscalitat, malgrat les múltiples discussions amb el senyor Junqueras, al final les pressions del PDeCAT no van ser pas poques i moltes coses van quedar al tinter. Altres no. Altres no. És cert que van aconseguir tenir alguns impostos sobre interessos bancaris, alguns impostos sobre nuclears, alguns impostos sobre pisos buits, alguns impostos que no els van tenir aprovats pel Tribunal Constitucional o per suspendre. Així ho podíem aprovar, però després el Tribunal Constitucional ens ho va fer. I això vull aturar-me aquí un moment. Perquè moltes vegades quan parlem de la nostra capacitat financera voldria fugir d'aquell terme que és real, que és veritat, que és cert, no? Dels 1.600 milions de pessetes, d'euros, que l'Estat espanyol no retorna mai a Catalunya. No semblaríem els catalans i les catalanes paguem més del que se'ns torna. Però no només és aquest el problema. El problema és que malgrat això que és cert, el que també és cert és que la riquesa que produïm a Catalunya no té una redistribució justa. I no només això, sinó que a casa nostra encara hi ha gent que té que pagar més impostos i que pot pagar més impostos. I curiosament, els impostos que volíem, que vam triar i que vam dissenyar per augmentar aquesta capacitat fiscal, si us penseu, eren impostos que anaven dirigits únicament i exclusivament als sectors més damnificats de la població. Més damnificats. Aquests són els que ha suspès el Tribunal Constitucional. Que no només no retornen la fiscalitat que Catalunya aporta a l'Estat, sinó que, a més, aquelles mides que són alienes, això, aquelles mides que poden afavorir a l'augmentar la nostra fiscalitat són suspeses pel Tribunal Constitucional. Tot això, i tot aquest debat, i totes aquestes provisions per part del Tribunal Constitucional, òbviament, estan fetes quan ja s'ha fet la declaració del 9-N, quan ja estem enfilant i quan ja s'ha fet una programació d'anar cap a la independència. Vam aprovar pressupostos. A la cara, cert, no ens va donar satisfacció, gens ni mica. El motiu per al que la CUP Crida Constituent va dir sí a uns pressupostos que eren insuficients, que no eren redistributius, que per tant no eren justos, va ser que hi havia l'acord palesat en els pressupostos perquè hi havia unes partides per referèndum i hi havia unes partides per celebració del referèndum, palesades en els pressupostos, i aquest fet de que se seguia la via cap a la independència, que seguia la via cap a la recuperació de sobirania, va ser el que ens va portar a dir no serà per la CUP que aquest procés no tingui endavant. Si us en recordeu, el nostre leitmotiv en aquell moment era per tot allò que té a veure amb tirar el procés endavant, la mà estesa. Amb tot allò que té a veure amb restringir drets, ens trobareu dempeus. Això és el que vam fer. Però en aquest cas vam aprovar aquests pressupostos que ens va costar prou disgustos i prou mals a caps. Bé, això va obrir un procés
en l'últim aquest, sobretot el 2016, que jo penso que va ser el moment on tots vosaltres, nosaltres i una gran part de la ciutadania de Catalunya vam començar a creure que això era veritat. Va aprovar la llei de referèndum, es va aprovar la llei de transitorietat jurídica, això es va aprovar, per tant tenia els instruments, es va aprovar la llei de seguretat social, es va aprovar la llei de llengua pública catalana, tots aquells instruments que havien de permetre portar la ruptura amb l'estat espanyol. Havia aparegut el referèndum, havíem de fer el referèndum. Nosaltres, com a CUP Crida Constituent, sabíeu perfectament bé que des del primer moment vam dir que el referèndum o era unilateral o no hi hauria referèndum. Malgrat tot, vam dir, ara bé, si el president Puigdemont i Junts pel Sí pensen que cal seguir negociant amb l'estat espanyol, que tinguin mitges, aquí esperem. Realment, vaig seguir discutint i va ser absolutament porta tancada, sortera absoluta, es va menys tenir absolutament totes les mobilitzacions, massives mobilitzacions, pacífiques mobilitzacions que hem desenvolupat a Catalunya al llarg de tot aquest temps i finalment vam dir tirem endavant amb el referèndum unilateral d'independència. Calia fer el referèndum? Aquí vull detenir un moment perquè té molt que veure amb tota aquesta discussió que estem tenint ara, el 155, la intervenció de la Generalitat, l'anul·lació del Parlament, la destitució dels nostres càrrecs. Ja, perquè tenim govern a l'exili i tenim presos polítics, no? Però per què va entrar el referèndum? El referèndum va entrar perquè legalment teníem una majoria parlamentària. Teníem una majoria parlamentària amb diputats, amb escons, però no amb vots. Però la legalitat, per tots aquells que parlen tant de legalitat, el senyor Coscubiela, el senyor Vicetas, la senyora Arrimadas, el senyor Domènech, que parlen tant de la legalitat, els hem de dir que la legalitat la tenien. Tenien més diputats que ningú. Quina va ser la reflexió que va fer la CUP? La reflexió que va fer la CUP Crida Constituent va ser dir no estem parlant d'aprovar una llei qualsevol, no estem parlant d'aprovar la construcció de no sé què, estem parlant de construir un estat d'una república. I potser per la construcció d'aquest estat i d'aquesta república el que ens cal és tenir el major grau de legitimitat possible. Per tant, el que hem de fer és fer un referèndum en quin sentit? Que aquest referèndum fos una pregunta clara, concisa i precisa, sense possibilitats de dubte. Però recordeu que va haver aquell debat del partit animalista, que el partit animalista deia que nosaltres també tenim alguns independents, no? Fins i tot Catalunya sí que es pot, deia que nosaltres també tenim algun independent. Deixem-ho clar, fem un referèndum. Vol república catalana o vol monarquia borbònica? Que era la pregunta del referèndum. I així podran votar els animalistes, els menys animalistes, els animalistes del tot, i vulgui, podran anar a votar d'una manera clara i precisa. I es va fer el referèndum. I el referèndum va obrir una nova etapa. Dieu-nos, potser, dieu-nos, dieu-nos, poc previsors. El cert és que mai vam esperar que la resposta de la monarquia borbònica de l'estat espanyol fos de la duresa, fos de l'envergadura, fos del calatge que ha tingut. Si bé la CUP deia des del primer moment, si us en recordeu els que vau venir a la campanya del referèndum, quan alguns deien la revolució del somriure, jo deia, home no, tu fas la revolució i si pel camí pots riure una mica, millor que millor. Però simplement ho farem. De la llei a la llei, i nosaltres deien no, de la llei a la llei no, perquè la nostra llei, la llei de referèndum i la llei de transitorietat són legals per Catalunya, però seran sempre legals per l'estat espanyol. Això serà com sempre, però jo com sempre no, perquè fa molts segles que no pretenem trencar amb un estat, per tant, com sempre no pot ser com sempre, no? Bueno, i de fet, no va ser ni la revolució dels somriures, ni va ser de la llei a la llei, ni va ser com sempre, va ser acunyada límpia, no? Va ser de la manera més vergonyosa, va ser de la manera
més cruel, va ser de la manera més bestial, i sobretot, una altra paraula que vull que retingueu perquè té molt que veure en aquests temps, va ser absolutament impune. Impune absolutament. O sigui, la protecció d'impunitat que tenia aquella policia armada, aquells guàrdies civils, quan acollinaven a tot i a dret, sabent que no els hi passaria res, que no els hi passaria absolutament res, d'això se'n diu el regne de la impunitat. Això se'n diu el regne de la impunitat. Això és quasi estar fent un vista. Tampoc és el que fem, però vull dir, com és possible que en un estat dit democràtic unes forces de l'ordre pugui actuar com es va actuar? Davant d'una població tranquil·la, serena, en fila, sense cridar, sense fer res, allà, simplement anant a votar. Bé, jo penso que aquell va ser el moment que menys esperava el senyor Rajoy. El senyor Rajoy devia esperar el senyor Iceta, la senyora Arrimadas, la Mena, el senyor Coscubiela, devien esperar una altra cosa. Perquè si no, no haguessin quedat els espantats que van quedar. Això ho vam veure el dia 3. I el dia 3, a Barcelona, i suposo que per aquí també, en algun lloc de per aquí, va sortir al carrer una gent que no eren ni tan sols independentistes. També eren demòcrates. Va sortir una gent que potser no havia anat ni a votar, però que no volia que apallissin la seva gent que anava a votar, exercir un dret democràtic. Va sortir una gent que potser no havia reflexionat mai en que teníem un feixisme latent. Ho ha descobert el senyor Iglesias. Sort que l'hem despertat, perquè si no encara si aquell any ens donaríem compte i un dia d'aquest ens diria, oh, un sortit, com a mínim ara els ho trobem donant nosaltres. No, bé, senyor Iglesias, no sé, potser a Madrid no els veuen els matxes, no ho sé. Però bueno, ens van dir que gent que va sortir perquè va descobrir que en el fons, quan parlem del règim del 78, quan parlem d'aquella Constitució que molts dels que esteu aquí no vau poder votar mai, molts dels que esteu aquí no vau votar perquè no els va de la gana, i alguns no vau votar perquè us vau creure que era un lloc que es podia fer en aquell moment, però que darrere d'aquella Constitució continuava un esperit centralitzador feixista que no havia acabat de morir mai. Per dir-ho d'alguna manera, va ser la Constitució en què treballa aquesta dita tan bonica que diu que ens van voler rentar la cara amb un drap brut. Rentar la cara amb un drap brut, no? Què vol dir això? Vol dir, bueno, que ens van voler fer feliços enganyant-nos una mica. Un xaxi pirull, no? Això, rentar la cara amb un drap brut, perquè quedéssim contenta que ja érem demòcrates, no? El dia 3 molta gent va descobrir que això se'n cau el país. Va arribar el dia de proclamar la República.
interveníem als 10, teníem 10 minuts i interveníem als 10, perquè veient una cosa maca, coral, tots junts, allà, a veure, a veure, finalment... Cachi la mà. I els cervantes diuen que no hi ha república. Bueno, serenitat, i bon dormir, vam deixar, ja ho farem. Ja arribarà el moment. I no va arribar. I quan va arribar, el moment, ja teníem tota una gent activada, ja teníem uns CDMs que ja no defensaven el referèndum, sinó que defensaven la república, ja teníem els empresonats, ja teníem els Jordis a presó, ja teníem la gent continuant mobilitzada, ja teníem els piolins que anaven fent estragos pels pobles i que anaven, com encara estem tenint, atacs que fan vestits de paisà, i això ho puc dir de segur, atacs que fan vestits de paisà a la gent que ells consideren independentistes, a la gent que ells consideren que estan fent campanya, i ens hem trobat en aquesta situació absolutament irregular. Què va espantar a Rajoy? Què va espantar a Europa? Va espantar el després i va espantar sobretot el dia 1. Perquè el dia 1 ja tenien el pal, el dia 8 ja tenien presos, el dia 8 ja tenien tot. Sense necessitat de que els grans, els forts, els potents, poguessin, van paralitzar el país. Van paralitzar el país. Aquest país va quedar paralitzat. Això va quedar paralitzat. I això per un Rajoy, això per una Arrimadas, això per un Iceta, això per un Domènech, veure que no se sap qui ha paralitzat el país, i diem, com que no se sap qui? El poble organitzat. Això és el que va fer por. Va fer por a l'autoorganització. Va fer por a la nostra capacitat de poder popular, de contrapoder. Ells van dir, no hi haurà, nosaltres ho farem. I ho van dir, no hi haurà referèndum, el van fer. El perdeu, el van guanyar. No el declareu, el van declarar. No hi haurà tot el país, el van aturar. No, no, això s'escapa. Això s'escapa. Dius, per què s'escapa? Perquè si nosaltres ho haguéssim volgut decidir una república, com els nou califardeus que va fer la del 78. Califardeus no és un insult, eh? Califardeus vol dir una persona que està disposada a tot. Quan ho en toc, per a tot. Si aquests nou califardeus que ens va fer aquella constitució monàrquica, que era liberal, centralista, masclista, etc., s'ho haguessin trobat uns altres nous califardeus, per això ho he dit, doncs, amb la del 78, nosaltres, i com, eh? S'ho haguessin trobat en una taula, i ho haguessin discutit en una taula. Mira, a veure, ja estic amb això, una mica més d'independència per aquí, una mica més allà, una reforma fiscaleta per aquí, va acabar tot a l'any, però no, de dintre la casa, les escoles no gaire, no? Començar a pactar. Potser, algú ens hauria deixat fer-me alguna cosa. Però una república que la volem i la construïm des de baix, una república que la volem construir sense permís, una república que la volem construir sense autorització, una república que la volem construir, entre tots i totes. No 9, 10, 27 o 136 de l'Iferdès. No, entre tots i entre totes, això és el que no vol. Això és el que no vol. Perquè això és el que ens fa diferent. Quan nosaltres hem perdut la por, i aquest és l'home que diem tots ara, però quan nosaltres hem perdut la por, ells han començat a tenir por. Quan nosaltres hem dit prou, ells han començat a dir a por ellos. Ah, a por ellos, per què? Perquè hem dit prou. Si ho haguéssim continuat, com diuen en castellà, a la chita callando, doncs possiblement pau i glòria, no? Però no, ha sigut la nostra força. I això és el que hem de salvar. I això és l'únic que podem salvar aquest 21 de desembre. Hem de salvar això. Hem de salvar-lo. Hem de salvar el poble, hem de salvar la nostra organització, hem de salvar els nostres CDRs, hem de salvar la nostra assemblea, hem de salvar l'Òmnium Cultural, hem de salvar totes aquelles organitzacions que s'hi han tirat de cap i que s'hi han jugat la camisa i que es continuaran jugant la camisa. Perquè aquesta és la nostra força. I avui a Europa hi ha algú que encara mira i encara fa bé que escolta, és perquè tenim el que tenim, perquè tenim el carrer i perquè el carrer continua sent un lloc al fet nostre. Perquè tenim la voluntat i perquè tenim els CDRs i perquè hem dit prou. No, ni ens mirarien ni ens escoltarien. Algú havia esperat, aquí hi ha gent més o menys de la meva edat, espero que hi hagi algú més gran, jo 60.
esperat que aquesta vella i rància Europa, aquella Europa que quan la República ens va deixar i ens va tancar les fronteres, aquella Anglaterra gloriosa, aquella Àustria, bueno, Àustria estava sota els nazis, no? Tots aquells països, els francesos, no? que ens havien de veure, tots eren demòcrates, tots eren republicans també, menys els anglesos, no? Republicans, qui va donar un cop de mà aquí? Va donar un cop de puny. Els italians i els alemanys, però ningú va moure un dit per nosaltres, fora de les brigades internacionals. Quin estat ens va reconèixer, Mèxic, que va acollir els nostres republicans quan va fugir cap allà? Doncs aquesta Europa, dissortadament, continua sent l'Europa del capital i la guerra, i continua sent l'Europa que té moltes nacions sense estat, com som Catalunya. I per tant, els francesos que tenen els corsos i que tenen els bretons, pots comptar quina il·lusió els hi fa que Catalunya sigui independent. Els alemanys, que ara tenen els baves, pobrets o poca cosa, però si els deixen igual arriben, tampoc els hi va bé. Els italians, que tenen la seva sort. Europa és una ficció, un munt de nacions que no tenen estat i que nosaltres podem ser i som i serem un senyal d'un procés de construcció de noves llibertats i de noves democràcies. I per això no ens volen. Per això els hem de recordar que els que ara estan actuant il·legalment i il·legítimament és el govern de l'estat espanyol. I ara està actuant saltant-se l'Estatut de Catalunya, que ells diuen que hem de defensar, i saltant-se fins i tot l'esperit de la Constitució. Els de la meva edat se'n recordaran. La Constitució estava formada de la lletra i l'esperit. Recordeu? Els de dretes deien la lletra i els d'esquerra deien no, però mirem l'esperit. Clar, els esperits són volàtils, va quedar la lletra. Així és. Per tant, això és el que Europa veu. I això és el que els fa por, que el nostre model sigui un model. El problema és que no s'ha acabat una gran cosa. Escolta, va dir una mica, perquè si no... Què vol dir això? Que quan dèiem de la revolució dels somriures, de la llei, com sempre, no. La llibertat té un preu. El que hem de pensar és si estem o no estem disposats a la llibertat. Si estem o no estem disposats a construir un país diferent. Si estem o no estem disposats a construir una república social. Si estem o no estem disposats a que els rics paguin més i els pobres, els desfavorits, puguin viure decentment, puguin viure amb dignitat. Si estem disposats a que tinguin sanitat els que tenen pela o que tinguem tots dret a la mateixa sanitat. Si estem disposats a que defensem com hem demostrat que podem defensar el nostre país, que podem defensar les nostres institucions, que podem defensar les nostres escoles, les nostres urnes, pacíficament, o si hem de tenir exèrcit, hem de tenir forces militars. Hem de pensar si volem un país on les dones i els homes ens puguem mirar la cara i dir que som iguals, o volem un país com el que tenim ara encara, on el percentatge de víctimes, això que s'ho diu violència domèstica. Violència domèstica, ni punyeta, tots els aspectes dels homes, Això és violència masclista, punt de pelota. Violència, què vol dir domèstica? Violència domèstica és que et cremis amb el microones, perquè també passa domèsticament. No, és una altra cosa quan parlem de violència domèstica. Per tant, això és el que hem de veure si ens paga la pena. I la CUP creiem que ens paga la pena. Fins ara tenim una llei de transitorietat, cadascú, però encara no ha començat a funcionar. La volem fer funcionar. Tenim una llei de transitorietat que parla d'un procés constituent. D'un procés constituent que està aprovat, que ha de ser un procés constituent de base, transversal, que té que concloure en un fòrum social on puguem decidir els eixos bàsics d'aquesta república que volem i que això es pugui ser després vinculant. Nosaltres el referèndum els volem sempre vinculants, no com els comuns, que els volen vincular, perquè si per exemple està a posar un paper en una urna, que serveixi per alguna cosa. El referèndum ha de ser vinculant i ha de ser vinculant la consulta sobre la Constitució que volem i ha de ser vinculant els resultats d'aquest procés de base social i de la societat civil. Això és el que vol construir. Volem construir una república social. Una república social és aquesta república tronco de pirámide, on mani més gent obeint a la gent de sota, on realment el poder constituent, que som nàtols, el poder constituent sigui
el que mana el poder constituït. És els que triem. Els que triem, siguin jutges, siguin polítics, siguin govern, depensin sempre i sàpiguen que han de rendir comptes en aquest poder constituït. En aquest poder constituït, perdoneu. I això no cada 4 anys, no cada eleccions municipals, sinó sempre. I aquest poder constituent el podem començar a treballar moltíssim des dels pobles, des dels municipis. Perquè quan més a prop estem d'allà on es prenen decisions, més pràctiques podem fer d'aquesta manera de canviar les relacions dels que manen i els que teòricament obeeixen. Hem d'anar a una societat on cada cop manin menys, perquè cada cop el poder estigui més repartit. Quan diem poder, diem la capacitat de decisió que té que tenir la gent, que té la ciutadania, que té que tenir els pobles. I amb això ho deixo perquè el que farem després, que és molt interessant, us ho explicaré. Que no fos el diputat. Jo ja plego. Ja tinc aquí. Ben segur que ho podia haver fet millor. Ben segur. Malament hi pensi sempre que no es poden fer les coses millor. Però amb les circumstàncies que tenia, amb les negatives contínues i constants de l'estat espanyol, amb el total desconeixement i menys tenir qualsevol decisió que es prenia en el Parlament, i amb uns companys de viatge, lamentablement, com el senyor Seta, com la senyora Arrimada, n'hi ha un que no és mentat perquè no paga la pena. Sí, no paga la pena, perquè si hi ha algun estufuari... Per tant, es pot fer millor, però si vols dir que amb la situació que teníem, amb l'experiència que teníem, i tot s'ha de dir, no és fàcil, eh? Vegeu una cosa, el vot de la CUP ha sigut imprescindible tant per votar si havíem de posar a les cases de tots els jubilats i les jubilades un detector de fums, perquè com a mínim a ciutats són bastant inútils, ja ho sabeu. A ciutat tenim molts casos de iaios i iaies que viuen sols, que es cremen perquè se'ls crema la cuina i tal. Si la CUP era decisiva per votar això, si hem de posar detectors de fum als iaios, per la llei de transitorietat, pels pressupostos, pel referèndum, enteneu? I clar, la CUP de tot, encara no ho sabem de tot. Els altres en saben menys, nosaltres com a mínim ho reconeixem. Però vull dir, en aquesta situació, la veritat és que podem dir amb honestetat i amb humilitat que hem fet el millor que hem fet. Hem fet el millor que hem sabut i aquests ho faran molt millor, perquè tindrem més experiència, més coneixement i a part que hem après ja les manyes del poder, ja hem après el mal que fan les estores vermelles, ja hem après el mal que fa tots aquests comidillos i corregudes que es fan pels parlaments i per les institucions, que has d'anar sempre mirant molt bé allà on vols arribar i no perdre les rutines i estores que no.